Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Joel González obté la triple corona de taekwondo en els Jocs Olímpics de Londres 2012. L'empordanès va superar el Corea Lee amb molta autoritat en una final que va dominar des de l'inici. El figuerem Joel González, de 22 anys, va obtenir en una final espectacular l'or que havia anat a buscar amb tota determinació a Londres. Doble campió mundial i europeu, l'empordanès va certificar el número 1 que acredita en el rànquing en la categoria de menys de 58 quilos amb el títol olímpic, l'únic que li faltava a la col·lecció, al tatami d'Exel South Arena de la capital britànica. El taekwondista català va prendre el comandament des de l'inici i la seva victòria final no va tenir discussió, 17-8. Fins a arribar a la final, el lluitador empordanès va fer un torneig en progressió, superant consecutivament el suec Uno Salli, 7-6, l'australià Sawan Khalil, 5-3, i el jove colombià de 19 anys Òscar Muñoz, 13-4, en les semifinals. La medalla d'or olímpica de Joel González és la primera que aconsegueix un taekwondista català de manera oficial, perquè en els Jocs de Barcelona se'n van aconseguir 3, però com a esport d'exhibició. Aleshores, els protagonistes de les medalles van ser Javier Argudo, bronze en 50 quilos, José Santolària, or en 70 quilos, i Elisabet Delgado, or en 47 quilos.